Un dia més, Balears Directe es fica entre cullerots i olles per mostrar-vos les recetes que es couen a les nostres illes. Avui, prim mallorquí amb els futurs cuiners i cuineres de l'Institut Guillem Cases Noves de Sóller. També ara està a hotel la Quixofa, però quines verdures més necessitam per fer el frit mallorquí? Nosaltres hem empleat prova vermell, prova verd, teat de tires, porro, també teat a tires grosses, hem empleat la patata teat de quadradets i fregida, i ara estàvem fent la carxofa, que la feim teat de mirot. I escolta, per què li heu posat llimona aquí? Per què l'heu posat dins aigua i llimona? Perquè si no s'oxida. S'oxida molt fàcilment la carxofa i si la tens dins amb aigua i llimona també se torna negreta, però no tant. Després de la verdura tenim la carn. Quin tipus de carn se posa en aquest frit? Pulmó, hígado i corazón de cerdo. Tot de porc. I què feis? Tallades molt petitetes? Sí, en quadraditos. I això deu dur una feinada, no? Sí, la veritat que sí. Sí, porque hay que quitarle lo malo y luego hay que cortarlo y separar cada cosa en una bandeja diferente. I quan tot està ben tallat i a punt, toca encendre el foc i que comenci a coure. Marta, com ho hem de fer perquè les verdures quedin ben cuites? Pues tenir-ho ben el foc sense que se mos cremi ni res. Ha de ser foc fort o lent? Pues segons el que estiguis fent així, foc fort. Si n'hi ha molt i si n'hi ha poc, foc lent, perquè no se te cremi. I han de quedar ben doradetes o més bé fluixetes sense que se cremin? Doradetes. Doradetes, no? Sí. En aquest cicle formatiu també hi ha un alumne molt especial. En Miguel Ángel té síndrome de Down, però això no és un problema perquè es pugui dedicar al que més li agrada, cuinar. Home, Miguel Ángel, com estan anant aquestes verdures? Bé, però estic... No sé com anant a prova de verd, perquè sigui cuit i espero... Els has de remenar tot el temps perquè no se cremi, no? Sí. Molt bé, i tu, Lourdes, ets l'encarrellada d'ajudar un poc més en Miguel Ángel. Com li va la cuina a ell? Bé, bé, li va molt bé, és una cosa que li agrada bastant. S'hi dedica molt i posa molt d'esforç i li va molt bé. Veient que té molta traça, no deu necessitar molta ajuda, ja. No, no, la veritat és que també necessito una supervisió, explicar-li com ha de fer les coses, però tot d'una ho agafa i ja ho veig, i tot sol pot anar fent. I així, a poc, remenant constantment, es con la verdura i la carn allà fa color. I això és gent molt jove, la que està en aquest institut. Té bon futur culinari, Mallorca, en tota aquesta gent? Sí, la veritat és que sí, no m'ho podem queixar. Tenim uns 40 alumnes en el cicle formatiu de cuina i a ciència professional i sempre ens ho lleven de ses mans per cercar gent per fer feina. El resultat de tantes hores de feina es podrà veure a la mostra de cuina mallorquina. Però veient les ganes d'aquests joves cuiners i el bon coloret que hi ha fa el menjar, no posam en dubte que el seu futur és els fogons. Si el Palmeren es va construir en...